L'Ajuntament de Tarragona comença a donar passes endavant per a una futura substitució de la carpa que cobreix l'auditori del Camp de Mart. Així, aquest dilluns han sortit a licitació els treballs que han de permetre conèixer en profunditat la geometria i els elements estructurals de la carpa, unes tasques que es duran a terme mitjançant un escàner làser i l'aixecament de plànols que reflecteixin la geometria i la ubicació dels elements estructurals de la carpa. A partir dels plànols resultants es podrà fer ja la redacció del projecte que determini la manera com se substituirà la carpa, amb la intenció de fer-ho per una igual que l'actual, amb els mateixos punts de recolzament.